Pues igual atribuís y que no, y que bueno, pues no está clara encara com acabarà aquesta història, doncs si som xics ho tenim molt fàcil. I vaig a donar molt quin és el secret per aconseguir conquerir a la persona que voleu. La qüestió és que quan la tingues davant, li preguntes quines són les coses que desitjaria que tu feres per ella i parle sobretot de perdre la personalitat pròpia. Sí, és un dels requisits que de vegades es demana per a conquerir aquesta persona. Li preguntes com vols anar vestit, com vols actuar davant d'ella, com vols... qualsevol cosa que ella diga, vosaltres li dieu que sí i segurament pues, bueno, caurà rendida als vostres peus. Bueno, aquesta història parla una miqueta en aquest humorístic, no? De que de vegades, bueno, no digueu que el revés que, perquè sempre les dones acabem portant el mando i a nosaltres també ens agrada, eh? N'hi ha que dir-ho que de veritat és així. Sí, Déu i sent tot. I bueno, no, la qüestió és que en aquest humorístic que volia prendre aquest tema, doncs, de vegades sí que és cert que encara que les dones, en aquest cas, ho vegeu, fem el que siga possible perquè treure-nos un somriu. Digues. Si pensé en los altres.